a la Copa de Mestres. Avui ha pilotejat amb David Ferrer per començar a adaptar-se a la pista de terra batuda. Després d'una temporada molt dura en pista ràpida, Nadal pot fer oblidar mesos de lesions. El monegasc torna a la terra batuda, encara que necessitarà adaptar-se a la superfície. L'escenari serà el Palau Sant Jordi i sobre ell recauen les esperances de victòria. El monegasc té bones vibracions. Bueno, estava encara en construcció, així que esperem que d'aquí al divendres pues, tot quedi encara molt més bonic. Aquestes pistes que fan a última hora pues, necessiten que estiguin un pèl més dures a baix, però per ser el primer dia jo crec que és bastant positiva la sensació. Nadal es juga la seva tercera ensaladera i ho fa a un lloc que li du molt bons records. Allà va ser abanderat de l'equip espanyol, que va guanyar la primera Davis. De moment ja ha vençut les molèsties a l'esquena patides a la Copa Masters. Bé, no, jo les molèsties d'esquena no són res, no, vaig tenir un petit enganxat allà, però no és res, no, cap problema. Pitjor sort du el seu company Verdasco. El madrileny forçarà per intentar jugar el partit de dobles. Fins demà, no està previst que voti a la pista. En bàsquet, el Joventut Mariana ha pallissat el cinquè classificat de la Lliga Femenina. El Saragossa no ha pogut passar dels 60 punts davant un Joventut pletòric liderat per B.